Ells s'han aixecat perquè no han volgut ni valorar la nostra proposta de serveis mínims. El que rebem és que l'empresa no vol tallar les comunicacions, no vol arribar als acords i sembla que no tingui intenció de voler que s'acabi aquesta situació. És la denúncia que fan els socorristes després de la reunió d'aquest matí amb l'empresa, que no ha volgut fer declaracions. Els treballadors insisteixen que els cal més personal. En el dispositivo debiéramos ser cada día 55 personas. Desde que empezó la temporada en el mes de junio, tenemos día a día un déficit de 6 personas. A la platja, la segona jornada de vaga ha arrencat així. Els serveis de salvament i socorrisme es troben serveis mínims per vaga dels treballadors i treballadores. Amb bandera groga i serveis mínims del 50%. Claro, yo entiendo también que a lo mejor les dan 4 duros y tampoco no es normal esto. Hombre, yo como bañista me da un poco de miedo. Per això recomanen que mentre continuï la vaga indefinida, el bany es faci en zones amb les casetes de vigilància obertes.